Bon dia. Déu-n'hi-do una altra vegada la traca de tempestes que hem tingut les últimes hores, fins als 45 litres per metre quadrat. Recollits al Mallol, 35 litres per metre quadrat a Mieres, 34 litres al Pla de Dalt d'Olot, 21 litres per metre quadrat a Castellfollit de la Roca o, per exemple, 17 litres a la Vall de Bianya i 10 a les Planes d'Hostoles. S'ha de dir que aquestes pluges en general ja són història a casa nostra, però deixaven ahir imatges molt boniques com aquest arc de Sant Martí ben encès en el cas de Montagut i també núvols molt fotogènics de tempestes ja desfetes, les que arribaven a la Costa Brava, una imatge molt bonica d'ahir al vespre d'en Sergi Corral a l'Escala. Aquesta tarda encara algun ruixadet, però molt i molt dispers, molt local. S'obriran moltes clarianes, per tant, res a veure amb les tamborinades de les últimes hores. I aquesta tarda amb un ambient renovat, un ambient càlid, però no pas gaire calorós. Pel que fa al dissabte, començarem el dia amb núvols baixos, amb algunes boires, un temps en general carregat i humit, però ràpidament s'aniran obrint clarianes. De cara a la tarda tindrem alguns nuvolats dispersos en algunes zones de la comarca, sobretot cap al sud, cap a la serralada transversal, però ja demà els núvols s'aniran trencant amb el pas de les hores i no esperem que hi plogui. Les temperatures un xic més altes que les d'avui, però no podrem parlar d'un dissabte molt calorós, tot el contrari, serà de luxe. Al voltant dels 27 graus de màxima a Montagut, per exemple, 26 a Olot, 25 graus de màxima a les Planes d'Hostoles. I al matí, advertim, serà fresquet. Despertarem al voltant dels 14 graus a Olot, també a la Vall de Bianya, 15 en el cas de Sant Joan les Fonts o també a Santa Pau. Diumenge, una jornada de sol, una jornada neta, transparent, sense tempestes i amb remuntada de temperatures. La tarda tornarà a ser força més calorosa, sense estridències en qualsevol cas. I a la resta de la demarcació, un dissabte marcat pel sol, sobretot a partir del migdia. Al matí, força núvols a l'interior de la província que s'aniran desfent i la tramuntana, que sobretot al matí anirà bufant cap a l'Alt Empordà. Diumenge serà un dia de més sol i de més calor. I ens acomiadem amb dues imatges també d'aquest cel molt espectacular. Ahir al vespre, quan es desfeien les tempestes, quedaven uns capvespres molt encesos, com per exemple aquest de la Roser Riubrugent des d'Olot. Aquests rajos crepusculars també molt ben captats i un cel també ben fotogènic, el que podia fotografiar des de Santa Pau la Júlia Flores. Aquesta tarda encara tindrem núvols com aquests, però el cap de setmana cada cop més sol i també diumenge més calor. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana!